Avui, 27 de setembre, és el Dia Mundial del Turisme. El turisme és un dels sectors estratègics del nostre país. Malgrat les dificultats que estem vivint en aquests moments, el turisme genera creixement econòmic, progrés social, creació de llocs de treball i té un impacte molt important en els nostres pobles i ciutats. Des del municipalisme català, apostem per un turisme de qualitat, diversificat en el territori, que tingui un impacte en els pobles i ciutats. El turisme és una oportunitat per donar a conèixer el nostre patrimoni, la nostra gent, la nostra cultura, les nostres tradicions, els nostres pobles. En definitiva, per donar a conèixer el nostre país. Apostem per un turisme sostenible, econòmicament, socialment i ambientalment, que tingui un impacte directe i positiu a la gent dels nostres pobles i ciutats.